Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per acudir en aquesta roda de premsa que fem cada any quan hi falten uns dies per la Diada de Menorca, just passades les festes de Nadal i Cap d'Any, i que ens agrada acompanyar la roda de premsa d'una manera no habitual amb un parell de coques per agrair-vos als periodistes i les periodistes que durant tot l'any seguiu l'activitat de cultura del Departament de Cultura del Consell, perquè bueno, feu la vostra feina i vos ho volem agrair. Molt bon any a tothom. M'acompanyen a la roda de premsa molta gent avui, com sabeu, és una roda de premsa habitualment molt nombrosa de gent, de bona gent, que ens acompanya per anunciar i per explicar un poc el programa de la Diada de Menorca d'enguany. M'acompanya el conseller de Govern de Fons Europeus, Cultura i Universitat, Miquel Company. Gràcies, Miquel, per venir. Molt bon dia. Ana Raquel Marquès, directora insular de Cultura i Patrimoni del Consell Insular de Menorca. Marco Mezquida, conegudíssim i estimadíssim músic de Menorca, de projecció internacional, però que sempre se'n recorda de tornar a ses arrels, cosa que li agraïm moltíssim. En Pere Gomila és el conferenciant de la Diada de Menorca d'enguany. És allò que sempre vos interessa quan hi falten uns dies per aquesta roda de premsa en els periodistes, que mos demanau enguany qui serà. I ho guardam, si podem, gelosament fins avui, fins al dia de la roda de premsa, perquè tothom se n'assabenti igualment. La Marina Pons Wolf, que és la dissenyadora del programa i el cartell de la Diada d'enguany, aquesta meravella que teniu damunt les taules, i n'Àngela Vallès, gerent del Teatre Principal de Menorca, on fèiem el gran concert de cada any del dia de la Diada amb en Marco i l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Jo m'agradaria destacar que enguany, ja sé que comença a ser un tòpic, dir-ho, no? Però crec que s'ha de dir, que estem contents perquè després de tot el que hem passat aquests dos darrers anys, és la primera Diada de Menorca amb una normalitat recuperada, sense restriccions, sense mesures de prevenció i de protecció de la salut, no? I jo crec que és per tant un bon moment, torna a ser un bon moment, en tenim molts d'aquests, però està bé aprofitar-los per demanar-nos què hem après, no? I per demanar-nos com hem de viure a Menorca i en el món. Se parla de nova normalitat i per tant això vol dir que no es tracta d'una tornada enrere, que haguem deixat enrere la pandèmia no vol dir que haguem de viure com vivíem abans, sinó que alguna cosa en positiu hem d'haver après d'aquesta situació excepcional i que la podem aprofitar. Celebrar la Diada, ja ho sabem, és celebrar la identitat del poble de Menorca, és celebrar la nostra llengua, és celebrar la nostra cultura, però també vol dir celebrar qui volem ser i com volem habitar en el món i en aquest tros de món que és Menorca, on ens ha tocat fer la nostra existència, no? Per tant, també és un moment de pensar i de celebrar cap a on volem anar. I enguany hi ha un motiu que lliga molt bé amb això que deien al principi, amb aquestes reflexions de postpandèmia que podem fer, de veure com hem de viure a Menorca, com som cridats a habitar el món d'una manera més sostenible, més responsable. I enguany aquest motiu és que farà enguany el 23 30 anys de la declaració de Menorca com a reserva de biosfera. La celebració pròpiament dita serà el mes d'octubre, que és l'aniversari de quan la UNESCO va declarar Menorca reserva de biosfera, però al llarg de tot l'any hi haurà diferents actes perquè aquests 30 anys són per celebrar. La salutació que hi ha en el programa de la Diada, que com sabeu se reparteix porta a porta a tots els domicilis de Menorca, la presidenta del Consell, Susana Mora, i un servidor van voler fer una petita reflexió sobre aquest tema, no? Sobre aquesta coincidència enguany dels 30 anys de la reserva de biosfera. És un breu paràgraf, però que m'agradaria llegir-lo perquè apunta bastant el que voldríem explicar i transmetre amb aquesta Diada. Davant un panorama global complex, els 30 anys de Menorca com a reserva de biosfera ens marquen el rumb a seguir. L'única sortida acceptable serà ecològica, socialment solidària i capaç de garantir el benestar i la prosperitat econòmica d'avui i de demà. Hem de portar el nostre granet d'arena local per la supervivència d'un món fràgil i ho hem de fer sense deixar ningú enrere. La nova llei de Menorca reserva de biosfera, que d'aquí a poques setmanes s'aprovarà al Parlament de les Illes Balears, ens donarà les eines per poder decidir aquest destí més i millor des de Menorca. Aquesta és una mica la idea d'aquesta Diada i els bons desitjos de que sigui compartida per tothom. I per ja explicar una mica alguns elements de, bueno, les col·laboracions ja vos ho he dit, el disseny del programa enguany és d'Anna Marina Pons Wolf, és la primera vegada que ho fa, de fet intentam no repetir. Dissenyar el programa, com després veurem, ser el conferenciant de la Diada o ser el músic del concert de la Diada és un goig per qui rep, no?, aquest encàrrec.
I per tant, en quant al disseny del cartell, cada any ens agrada canviar, no? Ens agrada comptar amb artistes de Menorca, dissenyadors i dissenyadores gràfics de Silla, que fan feina de maneres diferents i que tots tenen alguna cosa a dir amb motiu de la diada. En aquest cas, quan vam triar Anna Marina, ens vam interessar un poc per qui era, per què feia, quins eren els seus valors, i a la pàgina web seva explica que li interessa l'art teràpia i la pedagogia, no? La pedagogia de la creativitat, diu ella. I jo crec que això són actituds i valors molt adients en el context aquest de postpandèmia i d'aquest voler viure a Menorca d'una manera lúcida, sostenible i responsable com a reserva de biosfera. En definitiva, el cartell, supos que el veus, expressa els valors de la identitat, la natura, la cultura de Menorca que amb motiu de la diada posam en valor. Explicaré també una mica els actes centrals de la diada. Com veus, com cada any el programa és un extens desplegable, és un programa molt extens perquè hi ha moltes activitats els dies abans i després de Sant Antoni, de dia de 7 de gener, i ens agrada que sigui així, ens agrada que tots els municipis aportin un extens programa d'activitats per tots els gustos, per tots els públics. Me centraré en els actes més destacats del que és pròpiament la diada institucional. Començant dia 14 de gener, dissabte, amb un acte que ja comença a ser tradicional, que és l'encesa de talaiots pels drets humans des de Menorca. Aquesta és una iniciativa que va començar a Mallorca, la va posar en marxa el Consell Insular de Mallorca, allà la continuen fent, i des d'allà es va escampar a Menorca i altres indrets de la Mediterrània, el nord d'Àfrica, algunes illes gregues, participen en l'encesa de punts elevats del territori, torres, campanars, a Menorca, els nostres talaiots, per reclamar vida per tothom, per reclamar una cosa tan elemental com és que no s'hagin de produir aquestes morts de migrants que travessen la mà, el Mare Nostrum del Mediterrani, i que no aconsegueixen arribar a l'altra riba. Aquesta és una crida que fem cada any i que també és significatiu que obri el programa institucional de la diada. Després, en sol demà, dia 15, fem un acte que també es fa molt d'anys que es fa, aquesta excursió de la diada. Enguany, aquesta excursió ens durà de l'entorn de Vinixica fins a Talatí de Dalt. És una excursió per camins rurals de l'interior de la banda de Llevant de Menorca. I aquests dos actes, l'acte s'encesa dels talaiots de dissabte i l'excursió de dia 15, són dos fets, dues celebracions relacionades amb la Menorca talaiòtica. I esperam també que dins enguany, dins aquest 2023, sigui el moment de conèixer la decisió de la UNESCO. De fet, esperam que al llarg d'aquest mes de gener la UNESCO posarà data i lloc per celebrar el Comitè de Patrimoni Mundial, que decidirà si Menorca, que esperam que sí, que Menorca estigui a la llista de Patrimoni Mundial. M'anaran després a dia 17 de gener. Dia 17 de gener hi ha dos actes centrals. Al matí, evidentment, hi ha la festa tradicional de Sant Antoni a Ciutadella. El capvespre, l'activitat se trasllada a Mó. I tenim a les 5 del capvespre el ple extraordinari de la diada, on enguany el protagonista és Pere Gomila. Pere Gomila és poeta i mestre de poetes. I li volem demanar que des de la seva visió i des de la seva sensibilitat poètica expliqui què representa ser i viure a una reserva de biosfera 30 anys després d'haver-se declarat Silla de Menorca com a reserva de biosfera. I després, al cap d'una estona, ens traslladarem al teatre principal, n'Àngela ens atendrà a tot a punt i en Marco estarà preparat en l'orquestra de les Illes Balears per, jo no ho diré ara, el que fareu, encara que ho diu el programa, m'agradaria que siguis tu que ho expliquis. I una cosa important per al públic, això és una qüestió de servei públic que fèiem ara, que és explicar com va les entrades. Com en els darrers anys, la manera que hem trobat que funciona millor s'ha fet per sorteig, per tant el sorteig ja està llançat. Simplement el que volem avisar és que entre dia 5 i 12 de gener tothom que hagi guanyat dues entrades, les persones que guanyen el sorteig, cada una rep dues entrades, rebran per correu electrònic l'entrada des d'enviada per al teatre principal. És així, no? Per tant, tothom que estigui atent en el correu electrònic entre dia 5 i dia 12. I si hi hagués algun inconvenient, si algú tingués qualque dubte, que es posi en contacte amb el mateix teatre o amb el Departament de Cultura del Consell. Morarem després a dia 20 de gener, com sempre la diada comença una mica abans i dura uns dies després, amb el glosat de la diada, que just abans de començar, serà dia 20 de gener a les 20 hores, el castell. Just abans de començar farem el lliurament d'aquest premi tan estimat per moltíssima gent de Menorca com és el premi Glosador Vivó de Glosa Escrita. I finalment, dia 21 i 22,
tancar amb els actes institucionals de la diada amb els fiats i fiates, no? Dos dies pensats perquè per tota la família, però especialment els fiats i fiates puguin jugar, que puguin conèixer els jocs tradicionals de Menorca, alguns dels quals estan representats en moments o en elements que estan en el cartell que ha dissenyat la Marina. Dia 21, dissabte, es matí, serà es migjorn, animat per la xaranga, i dia 22, de matí també, amb bota i juga es Mercadal. Per tant, això, junt amb els actes que fem a tots els municipis, està en el programa que se reparteix a domicili, el repartiment comença ja, per tant, tot el que no he dit ara, la gent ho pot conèixer a través de la lectura del programa. Gràcies de nou, i li dono la paraula al conseller Miquel Company, que li agraïm que hagi vingut en aquesta roda de premsa. Els pinyons, que fa molta cara. Molt bé, bon dia a tots i a totes, moltíssimes gràcies per assistir en aquesta roda de premsa i especialment moltíssimes gràcies al Consell Insular de Menorca per haver-me convidat, el segon any que puc participar d'aquesta roda de premsa presentació de la Diada del Poble de Menorca, que com us podeu imaginar me fa especial il·lusió també. I també bueno, agrair sobretot i donar l'enhorabona un any més al Consell Insular per aquest magnífic programa que s'ha generat al voltant de la Diada del Poble de Menorca. No? És una diada pensada per tothom, de tothom i per tothom, amb un seguit d'activitats importantíssim i que bueno, representa els valors que sempre han defensat des de Menorca, també, ja siguin mediambientals, culturals, socials i econòmics, d'aquesta inclusió de tots els membres que formen part d'aquesta comunitat i dels qui venen a veure morts i dels qui habiten i dels qui et senten d'alguna manera menorquins i menorquines. Per tant, una especial emoció per poder participar d'aquesta presentació i d'una manera tan activa a la Diada del Poble de Menorca. I a més faró com a també conseller de Cultura i com a president de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, que siguis quart any que l'Orquestra Simfònica participa en aquesta diada, en el magnífic Teatre Principal de Mo, que també volem agrair a Àngela, especialment també aquest mes, i aquest darrer any de feina conjunta, amb el qual també vull aprofitar per agrair-li tota la dedicació, l'estima que ha tingut a l'orquestra i el tracte que ens ha brindat en el govern de les Illes Balears. I com no, també compartir espai amb el poeta Pere Gomila, també, que formant part del Consell de la Cultura com a representant dels escriptors de llengua catalana, donar l'enhorabona a Marina per el fantàstic cartell, ja l'he pogut dir abans, però és un cartell preciós que també bueno, defineix tot allò que ens enamora de Menorca, i com no, l'estimat i amic Marco Mezquida, músic, compositor internacionalment conegut, però molt estimat a la nostra terra, per tots els qui el coneixem també és un orgull per Balears tenir un músic de la categoria d'en Marco Mezquida, no només per la part musical i cultural, sinó i especialment també per la part personal, per tot el que portes a la música de les Illes Balears. És un magnífic ambaixador a tot el món, estem molt orgullosos de la teva trajectòria, de tots els discs que has gravat, de totes les col·laboracions que has fet, i tenir-te com a cap de cartell amb l'Orquestra Simfònica per la Diada del Poble de Menorca, t'ho dic sincerament, és un honor, com a conseller, com a amic, és molt especial. I dit això, per la part que me correspon, com he dit, la col·laboració que té l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears per quart any consecutiu, el concert de dia 17 a les 7:30 en el Teatre Principal de Mo, constarà de tres parts. Vaig a direcció del director titular de l'Orquestra Simfònica, d'en Pablo Mielgo. La primera part serà la representació del bolero de Maurice Ravel. La segona part anarà a càrrec de Marco Mezquida i deixaré que sigui ell que expliqui la obra i les col·laboracions que hi tindrà. I la tercera part, la Sinfonia número 2 d'en Ludwig van Beethoven. Per tant, també és un concert, és un concertàs. Jo crec que serà una cosa magnífica. Cada any el concert de Sant Antoni agafa més embranzida. També vam poder disfrutar d'en Cris Joanico, amb l'Orquestra Simfònica, que també va ser preciós l'any passat, i bueno, posàvem en valor també aquesta comunitat cultural balear, que molt poques vegades la reivindicam i jo crec que ens l'han d'estimar i la tenim que reivindicar una miqueta més. Per tant, moltíssimes gràcies, com he dit, i especialment agraït a tots els que feix possible que aquesta diada sigui tan especial com és per tothom. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. Moltes gràcies, conseller. Li passant la paraula a la Marina.
Bon dia a tots i bon any, moltes gràcies. I primer de tot voldria donar les gràcies en especial al Consell Insular de Menorca per haver comptat amb jo per aquest projecte. Ha estat una alegria molt grossa, m'ha fet molta il·lusió. I també les gràcies en especial a Raquel i en David, que ha fet superbon fer feina amb ells, ha estat molt, molt divertit. I bueno, vaig rebre l'encàrrec i tot d'una, quina il·lusió això, no? Em vaig reunir amb ells i m'han dit, bueno, la temàtica són els 30 anys de la reserva de biosfera i això ho han de plasmar en un cartell, no? I tot d'una va ser, bueno, vale, cap problema. Però després quan vaig començar a ser conscient, dic, ostres, com representam la reserva de la biosfera ara amb un cartell, que és tan ampli el concepte i ets identitat de Menorca. Dic, vale, no és tan fàcil aquest encàrrec. I després de bueno, fer moltes voltes i tal i fer diversos esbossos, doncs vam decidir plasmar-ho amb 30 petites il·lustracions que fan referència als 30 anys de la reserva de biosfera. I bueno, quan m'hi vaig posar van començar a sortir un munt d'il·lustracions de les quals vam haver de fer un filtre i triar doncs, les més representatives. I entre en David i en Raquel doncs ho vam acabar de construir i és el que ha sortit. La veritat és que estic molt contenta del resultat i bueno, crec que hem sabut plasmar una mica la identitat de Menorca. Tot i així, 30 il·lustracions no basten per representar tot el que significa Menorca. Però bueno, algo sí que una pinzelladeta han aconseguit. Sí, sí. Moltes gràcies una altra vegada a tots. Gràcies a tu per acceptar el repte i per traduir-lo amb aquesta petita meravella que és aquest cartell. Gràcies. Li passant la paraula a en Marco perquè ens expliqui què serà aquest concert. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots, totes, gràcies per estar aquí. Molt bon any. Primer de tot, doncs, de nou, agrair el consell, agrair a cadascú de vosaltres per la vostra feina i implicació i el carinyo, sens dubte, per haver volgut que enguany hagi estat l'artista de Silla per defensar el concert institucional de la Diada. No fa falta que digui que és un honor, que em fa moltíssima il·lusió, que sempre cada concert és una entrega absoluta, però que aquest dia en especial, sent d'aquí, pues, és un plaer i una energia, una il·lusió que ja fa dies que estic amb ganes de que arribi dia 17 i de poder assajar en l'orquestra a Mallorca el dia anterior i venir a fer un concert que serà espero memorable, espectacular i que tant de bo poguessin gaudir totes les persones que s'han inscrit en el sorteig i que m'escriuen diàriament dient que Marco has de fer el possible per aconseguir entrades i dic tant de bo els pogués ficar tots o tant de bo poguessin fer dos o tres dies perquè realment és un concert espectacular. Entrar amb el bolero del Ravel és entrar amb una de les obres més icòniques i més espectaculars que s'han escrit per en el segle XX, no? El mestre Ravel va fer aquesta peça per una ballarina i li va dir que sí, una idea senzilla que vagi increixendo i mira quin increixendo, només amb el bolero de Ravel es pot fer una anàlisi de l'orquestració perquè en Ravel va ser un gran alquimista en l'orquestra, va ser una de les persones que millor va entendre l'orquestra i cadascun dels instruments i escriure aquella famosa i meravellosa melodia increixendo, bueno, jo crec que serà espectacular i posarà el cor a tope a cadascun dels presents al Teatre Principal d'Amor. I després tindré el repte d'entrar jo amb el meu trio, un trio de jazz, eminentment de jazz, amb el Marco Lohikari al contrabaix, un contrabaixista suec molt estimat que viu a Mallorca, i en David Xirgo, que és un dels més grans pintors poetes a la bateria i un baterista que té un recorregut immens. Aquest és el meu trio que estarà acompanyat i acompanyarà a la vegada a la fabulosa Simfònica de Balears amb la qual vaig treballar fa molts anys però que no havia tornat a fer més coses, així que és un honor poder tornar a fer una peça que és molt exigent, molt espectacular i molt estimada també dintre de les peces del segle XX com és A Rhapsody in Blue de George Gershwin, una peça que va escriure el 1924, si no ho dic malament, en un dels moments més prolífics del mestre Gershwin a Nova York, quan ell era ja un reputat compositor i compositor de com si fos el hit del verano, era el senyor que composava els millors temes que després cantava tothom després de veure les funcions a Broadway, una persona molt estimada i molt, molt famosa per l'època.
i realment va fer una obra icònica, aquest Rhapsody in Blue, que comença amb aquest clarinet amb un glissando ascendent i entra a l'orquestra, i és una peça molt, molt neoyorquina, molt, molt americana, molt vistosa. La peça sempre ha estat una peça de piano i orquestra. El que passa és que s'ha convertit en una peça que venia del món del jazz, perquè era originalment per piano sol, després es va passar per banda, per big band, però després van fer un arranjament sinfònic i s'anà convertint en una peça de culte dintre del repertori clàssic, no? Tot i que la peça originalment no era clàssica, no? Però al final l'han anat interpretant d'una manera cada vegada més clàssica els pianistes de clàssic, i llavors, una mica per encàrrec de l'orquestra del Vallès l'any passat, fa 2 anys, em van dir: Marco, voldríem fer una nova revisió d'aquesta Rhapsody in Blue, però que tu, amb tot el teu segell i paleta de colors del món del jazz, la tornessis a dur més en el món del jazz. I aquest repte va fer que tingués una nova vida i ha tingut un èxit especial per la península. L'han volgut reprogramar en diverses orquestes sinfòniques, i jo vaig dir: jo tinc ganes de fer-la en l'Orquestra Sinfònica de Balears, i no sabia com podria ser, però mira que millor que poder-ho fer aquí. I és molt especial perquè l'orquestra fa la part d'orquestra, no li han canviat les notes, està allà, la gent gaudirà de Rhapsody in Blue, però les parts que hi ha piano sol les he transformat i les he recomposat per fer-ho més jazzístic, amb un trio jazzístic. Hi haurà swing, hi haurà bossa nova, hi haurà funk, hi haurà un munt d'idees, i serà com un collage, jo crec, molt postmodern i molt del segle XXI, i farem que aquesta obra, que està a punt de fer 100 anys, pues, la tornem a reviscolar. Esperem que agradi molt, que sigui un bombazo, i després, si no ha quedat la gent satisfeta, tindrà una pedazo de sinfonia de Beethoven brutal. Sí, jo no sé si és molt oportú dir-ho, però ho diré, eh? Perquè això que clar, aquesta peça de Gershwin és molt espectacular, ella tota sola, però amb el teu trio de jazz és màgica. I jo la vaig descobrir allò traficant per internet, a YouTube. Hi ha un assaig de tu amb el teu trio de jazz, els mateixos músics que actuareu en el teatre, en la Sinfònica del Vallès, en plena pandèmia, tothom amb mascareta, i és emocionant veure com tocau amb aquella passió que trencau totes les limitacions que imposava la pandèmia en aquell moment, no? I és un assaig, que interrompeu, tau, moment donat, anau pa enrere, però jo convidaria a la gent que abans de venir al concert se miri aquest assaig, perquè és el ganxo més directe per dir: ho he de veure en directe. Que és el que ens va passar en Pere Malondra, el gerent de l'orquestra, i jo, quan t'ho van comentar, no? Van dir: això que és un moment màgic, ho hem de veure en directe en el teatre principal, això ha de ser un concert de sa diada. I estem molt contents i molt orgullosos que el moment arribi i que siguis tu que estiguis aquí. I bueno, això serà a les 8 del vespre de dia 17, dimarts dia 17, a les, perdó, 7:30, gràcies, a les 5, 2 hores i mitja abans, tindrem un altre moment molt especial. És el ple institucional de la diada, que sempre, com sabeu, hi ha un parlament institucional de la presidenta del Consell i una conferència. La conferència fa 5 anys, quan es va celebrar el 25è aniversari de la Reserva de Biosfera de Menorca, la vam encarregar a la persona, un biòleg, professor de la Universitat de les Illes Balears, que era el representant de la Reserva de Biosfera de Menorca en l'òrgan de coordinació del Ministeri de Medi Ambient, de coordinació de les reserves de biosfera de tot Espanya, no? Jeroni Galmés. Evidentment, en Jeroni Galmés va fer una conferència molt professional i molt acadèmica des del seu punt de vista. Però una cosa que dèiem i repetim, i en Josep Jonedes, conseller de Medi Ambient, la sol repetir molt, és que la reserva de biosfera no és només un tema de medi ambient, que és un tema general, és una visió global, és una manera de viure a Menorca. I per tant vam pensar que en aquest moment seria interessant que els 30 anys de la reserva de biosfera fos una altra mirada, i després de pensar-hi van trobar que la millor opció era en Pere Gomila. Pere Gomila, ho he dit abans, és poeta i mestre de poetes. Es va donar a conèixer, bueno, es va donar a conèixer fa molts anys, però un dels primers llibres que ja va causar sensació en el seu moment és Regió Fòtica, publicat per l'editorial Moll. I fa més pocs anys, crec que era el 17, si no vaig errat, va publicar un llibre que és un autèntic passeig per als paisatges de Menorca, aquestes geografies del vent. I qui no el conegui, li recomano que, com hem dit abans, que escoltin una mica de Marco Mezquida abans de venir al concert, i que llegeixin una mica de Pere Gomila abans de sentir la conferència que farà dia 17.
Què farà dia 17 en Pere Gomila? Vos ho pots explicar? Moltes gràcies, Pere. Bé, bon dia i bon any. Bé, primer de tot vull agrair a en Miquel, a Àngel Maria i en el Consell Insular aquesta proposta de conferència de la Diada. Val a dir que per jo és un autèntic honor i un repte també, no? Participar amb aquest tema de la reserva de la biosfera. De tot d'una, jo quan en Miquel m'ho va dir li vaig plantejar, no seria millor un científic, i ja havien tingut un científic i volia una altra mirada. Un poc, jo he pensat a la conferència un poc en l'esperit d'aquest paràgraf que has llegit en el principi, de la manera de viure dins la reserva, no? La reserva implica tota la societat, i en aquest sentit vaig pensar que aquest repte era assequible també, no? Perquè quan fumem, fins i tot com un simple ciutadà, ja hem d'estar implicats en allò que representa viure a una reserva de biosfera. Avui no podem entendre la Menorca que tenim sense la declaració fa 30 anys de la reserva de biosfera. Possiblement tindríem un paisatge molt diferent, vull dir, un paisatge no només físic, sinó en general, des que tenim avui en dia, si no fos per la reserva. Per tant, ser dins una reserva representa una manera de viure, d'entendre la relació amb el medi, una manera, diguéssim, ètica de benestar. I jo crec que és molt important tenir en compte tot cercar un benestar, però aquest benestar ha de ser ètic, ha de ser solidari, ha de ser respectuós amb el medi ambient. Bé, jo recolliria un poc tot aquest tema en aquesta conferència i tractar el tema de la reserva des més d'un punt de vista més filosòfic, no? més ètic, que no científic, evidentment, jo no puc de cap manera fer. Vaig titular la reserva de biosfera exemple i model perquè, és clar, Menorca no és l'única reserva de biosfera que hi ha. El conjunt de reserves de biosferes que implica 130 països, jo crec que han de representar un exemple per tot el món i un model on tothom pugui dirigir les seves mirades. Tenim un mes de gener amb sol, amb calor, sense fred, tenim un canvi climàtic que, per molt que alguns ho vulguin negar, és evidentíssim, i per tant aquestes petites reserves de biosfera han de ser un mirall on es miri el món en general, on puguem anar evolucionant cap a un món sostenible i habitable per a tothom, un poc dins aquest esperit que representa la reserva i que tant de beneficis aporta a Menorca i que tant de beneficis ens ha portat durant aquests 30 anys. Moltíssimes gràcies, Pere, i enhorabona per respondre amb aquesta energia i amb aquesta visió ètica en el repte que te van plantejar. Moltíssimes gràcies. Hem acabat de presentar el programa. Jo deixava per lo darrer, en Miquel Company ja ho ha fet i me sembla fantàstic. Volia agrair a Àngela la feina feta en el teatre durant aquests anys. Ara ho comentàvem en el claustre en el moment que mos hem fet la foto, que era... probablement és la darrera presentació institucional que fa com a gerent del teatre principal. Moltíssimes gràcies per la feina feta durant tots aquests anys i especialment per la feina cada any que has fet en la Diada de Menorca, que hi ha hagut moments més complicats, però a poc hem anat afinant la manera d'organitzar l'acte del teatre principal fins a trobar un model que crec que tindrà continuïtat després de la teva marxa cap a una altra feina, cap a uns altres horitzons. Moltíssimes gràcies. I també moltíssimes gràcies a en Raquel Marquès i en David. Na Marina ho ha fet abans amb motiu del programa, però penseu que el disseny del programa només és un aspecte. El programa té molt de contingut i arribar avui a una roda de premsa on podem presentar un programa tan extens i tan complet, hi ha moltíssima feina invisible darrere. No vos ho podeu imaginar. Només vos demano que ho valoreu. Que valoreu la feina que en Raquel fa durant tot l'any com a directora de Cultura i Patrimoni, juntament amb David, el tècnic de promoció cultural, perquè probablement feina en fan tot l'any, però probablement la feina en relació a la Diada és de les feines més invisibles per ells dos. Per tant, crec que és bo posar-ho en valor i agrair-vos de debò. Moltíssimes gràcies a tota la dedicació que feis, perquè una vegada més serà un èxit. Gràcies, periodistes, per venir
i per molts anys.